estamos ante la presencia de un nuevo virus de la influenza. Asimismo, la Secretaría de Salud recomienda a la población evitar sitios concurridos o eventos multitudinarios si no es estrictamente necesario. Les escoles amb casos confirmats o sospitosos del virus haurien de considerar seriosament tancar de manera temporal perquè estiguem tan segurs com sigui possible. En els països en què el virus H1N1 es propaga i circula entre la població en general, es veuran més casos d'infeccions severes i fatals. No sabem, no podem predir en aquest moment el que pot passar, però aquesta és la situació actual, de calma, d'alerta expectant, d'alerta vigilant. On the basis of available evidence, en base a les proves i a la valoració dels experts, hem establert el criteri científic a seguir per la pandèmia de la grip. I have therefore Per tant, he decidit pujar el nivell d'alerta de pandèmia de la fase 5 a la fase 6. El món és a l'inici de la pandèmia de la grip del 2009. Hemos procedido a la adquisición en torno a 37 millones de dosis, teniendo en cuenta que serán necesarias 2 dosis por persona vacunada. As the winter season progresses, a mesura que l'hivern avança a l'hemisferi sud, ens hem de preparar per una segona o fins i tot una tercera onada d'aquest virus, situació que ja hem viscut en pandèmies anteriors. No podem dir de moment si el pitjor ja ha passat o encara ha d'arribar. Estrechar la mano, si ha habido un estornudo previo, puede producir el contagio, y besar a una persona que tiene la gripe, pues también puede producir el contagio. Hay muchas personas que pueden estar con el virus y no saberlo, porque no tengan síntomas. Y el tema de... La presidencia de la República se permite comunicar. Primero, el Instituto Nacional de Salud ha confirmado que el señor presidente de la República presenta infección por el virus H1N1. El novembre, a principis de desembre, tindrem grip nova i començaran les infeccions hivernals, que aquestes afecten majoritàriament a persones grans. És prioritari que se vacune el personal sanitario, que se vacunen los enfermos a partir de 6 meses, los enfermos crónicos, las personas con patologías previas y las embarazadas. Així com es va observar una pujada en bossa de les accions d'algunes indústries farmacèutiques pel tema dels antivirals, com Relenza o Tamiflu, doncs s'ha observat també el mateix efecte en tot el procés de producció de les vacunes. Shareholders are interested in diseases. Els accionistes estan interessats en malalties perquè guanyen diners quan venen vacunes. Això no és l'interès públic, és el seu interès. El que ha passat en aquest virus és que hi ha molta gent asimptomàtica. I això no ho sabíem el mes de maig o el mes de juny o el mes de juliol. ¿Cómo pudo haber declarado una pandemia mundial la OMS teniendo en cuenta que este virus tiene una infectividad o una, no una infectividad, una mortalidad inferior al virus de cada año? Entonces, ¿cómo es que no hay una pandemia cada año? Si es peor el virus de cada año que este virus nuevo. ¿Cómo no declaramos una pandemia cada año? Bueno, pues muy fácil. La respuesta es que en el mes de mayo de este año, en el mes de mayo de 2009, la OMS cambió la definición de pandemia. Y pasó de concebir una pandemia como una infección por un agente infeccioso simultáneo de diferentes países a la misma vez, con una mortalidad significativa de la proporción de población infectada, eliminó de la definición esta característica de la mortalidad. Bueno,
Una de les qüestions latents és sobre la credibilitat i també sobre la transparència i sobre com fer les coses millor. Crec que segur que ho podem fer millor. Això no es posa en dubte. Crec que la pregunta realment és com ens ho farem per fer-ho millor. La lluita contra la pandèmia no ha de ser com la lluita contra el terrorisme, una mica secreta. Hi ha d'haver proves científiques. El pànic no ajuda gens en aquest cas, i el secret tampoc. Doctor Laporte, aquest és el vídeo resum. Li posa un titular, sisplau. Déu-n'hi-do. Jo penso que ens hem trobat davant d'una pandèmia de manipulació, xantatge, opacitat i conflictes d'interessos, si pogués resumir-ho. Pandèmia perquè... de manipulació. De manipulació. De xantatge. De xantatge. D'opacitat. D'opacitat. I conflicte d'interessos. I tot això mogut per conflictes d'interessos, o alimentat o greixat per conflictes d'interessos. Jo diria pandèmia perquè ha estat un fenomen global. Ha estat un experiment global per provar si es pot fer que la gent es cregui les coses que són increïbles. Mogut per unes manipulacions de dades epidemiològiques i clíniques i virològiques, m'atreveixo a dir també, i farmacològiques sense cap mena de dubte, manipulades. Dades dèbils que es convertien, el que en ciència en diem dades dèbils, dades que no et permeten treure grans conclusions, que es convertien en missatges d'alarma social i de que ens venia al damunt una cosa que era una amenaça pràcticament com el terrorisme. Xantatge per aquest mateix motiu, perquè si un no es vacunava, si un no prenia els antivírics, si un no treia el nen de l'escola el primer esternut, si les embarassades no se'ls donava la baixa laboral, com es va fer, per exemple, a la Comunitat de Madrid, doncs llavors ens podien caure mil dimonis al damunt. Opacitat perquè la manera com es van aprovar els medicaments, la manera com es van aprovar les vacunes, la manera com es van comprar les vacunes, el contracte de compra de vacunes no ha estat mai fet públic pel Ministeri de Sanitat, no ens han estat explicats. De manera que no sabem què ha passat darrere de tot el que ens han anat explicant per televisió i pels altres mitjans de la comunicació. I finalment, conflictes d'interessos, perquè, com és ben sabut per qui s'ha interessat per aquesta qüestió, l'OMS va resultar influïda per conflictes d'interessos i la mateixa OMS va reconèixer el mes de maig d'enguany que havia portat malament la qüestió dels conflictes d'interessos dels seus experts en ocasió d'aquesta pandèmia. L'OMS, Organització Mundial de la Salut. Organització Mundial de la Salut. I era un comitè de 15 persones, de les quals com a mínim 5 tenien relacions financeres molt importants, no un pagament d'un viatge i de més, sinó ajuts d'investigació de milions d'euros pagats per fabricants de vacunes i d'antivírics, però també perquè aquests conflictes d'interessos es donen en tota la cadena. És a dir, hi ha hagut en els últims mesos una mica una tendència d'algunes persones a dir no, això ha estat culpa de l'OMS, que potser tenia conflictes d'interessos. A veure, l'OMS tenia conflictes d'interessos, però d'éssers humans intel·ligents també n'hi havia en els ministeris de salut dels països de la Unió Europea, per exemple, i també n'hi havia les conselleries de sanitat. I no obstant, no van respondre davant del que eren unes dades que no es podien creure, no van respondre dient no ens ho acabem de creure, hauríem de mirar-nos una mica. Per què? Perquè és un experiment que a mi em sembla que estava destinat a provar el crear alarmes. A la gent, avui en el món ja no se li fa por amb guerres. Les guerres són focalitzades, es limiten a països normalment on hi ha matèries primeres estratègiques, etc. Hi ha una maniobra de la por. Per què la por? Per què? Doncs perquè permet declarar l'emergència. El dia 15 d'abril, em sembla que és, o mitjans d'abril, es descobreixen els primers casos a Mèxic. El dia 24, el govern dels Estats Units ja declara l'emergència sanitària nacional. I diuen en la seva declaració, cosa que aquí no va ser reproduïda, però allà ho deien per televisió,
no us penseu que això canviï les vostres vides. No cal que aneu pel carrer amb mascaretes, ni al metro amb mascaretes, ni res. Però això canvia les nostres normes comercials. A partir del moment en què hi ha emergència als Estats Units, qualsevol producte recomanat per l'administració pública, en aquest cas pel seu Ministeri de Sanitat, per combatre la grip, estava exempt de responsabilitats, de pagar responsabilitats civils o també penals, si hi havia altres tipus d'accidents, per possibles efectes indesitjats d'aquests productes. És a dir, l'emergència modifica la situació. A Europa, la declaració d'emergència de l'OMS va portar a que immediatament en l'Agència Europea del Medicament es posés en marxa un procediment que se'n diu procediment de circumstàncies excepcionals. Què vol dir? Que tots els procediments d'aprovació de fàrmacs van més de pressa, hi ha menys gent que s'ho mira, hi ha menys temps per mirar-s'ho amb calma, i els criteris d'aprovació mai s'havien aplicat. Per exemple, quan surten les vacunes, es diu que no se sap, ho veurem després, si aquestes vacunes són efectives o no, però que tothom s'ha de vacunar. És una cosa que era molt difícil de creure. No? Per tant, em sembla que pandèmia, perquè va ser global, i això és un fenomen nou, no ha estat una manipulació local que ha passat en el nostre àmbit, manipulació pel que li he explicat, xantatge pel xantatge de la por a que perdem la salut, opacitat i conflictes d'interessos ho defineixen més. Potser hi afegiria altres coses. Per exemple, desigualtats globals. Al Congo ningú es preocupava per la grip, i a Mozambic tampoc, tenen coses més greus. I ningú s'ha preocupat per donar-los vacunes ni mesures contra la grip. És més, em sembla que si s'haguessin portat allà carregaments massius d'antivirals o de vacunes, més aviat els hagués fet nosa que no els hagués ajudat, perquè ja prou feina tenen a gestionar medicaments que per ells són més essencials. Per tant, aquesta invenció de la malaltia es dirigeix sobretot a països rics, que són els que poden pagar. Que poden pagar què? Poden pagar antivírics, poden pagar vacunes, poden pagar mascaretes, etc.